¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Hola, bon dia. Avui anem a pescar a la Congra. Avui ens estem superant. Anem a pescar en camió, tu. Vaya tela. Aquell pavo no està bé. Aquest carall també, no? Caralla, a les 9 del matí ens anem al mar a fer Congra, o van al Gonçar, a alguna vaca serrana, i anem d'incògnit, que no sàpiguen que anem a pescar. Amb el camionet a la feina, la canalla aquí per portar-los a col·le, i apa, quasi xampany. I en si grava un accident en directe? Què dius? L'únic que em fa patir una mica que portem totes les canyes aquí darrere, sense lligar ni res, amb les maletes, amb el menjar, o sigui, tot aquí darrere a la banyera del camió sense lligar. I es veu que no pot marxar res perquè no té pas ales. Com peta de bé aquest camionet, mira el fotocormorat. Pescar uns peixos. Ara anem a buscar en Masmi, però com que aquest tio va tan d'hora, doncs ja no hi és en Masmi. A mi m'ha vingut a buscar 10 minuts abans. Si ve molt d'hora, tot anirà bé. 10 minuts abans m'ha vingut a... I no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, i no hi ha retrets, no hi ha excuses, i ens posem a pencar, som un país imparable. Creu-me que som imparables. Moltes gràcies i visca la penya. Les bèsties. Bon dia. Bon dia. Ajuda el papa a descarregar, collons! Hòstia, és que no teniu educació ni teniu res. Què passa? ¿Qué pasa? ¿Sí o no? Tope, hombre. Aigua no faltarà. No, aigua... Laves, Santanera amb les presses de Nadora s'ha deixat els barats. Els he deixat jo perquè els vaig comprar jo, imbècil. No vas carregar tota la puta setmana. La cara de la desolació. No cal una cosa. Els tens o no? Un hagut teu, l'altre que s'ha hagut de llevar i que no han de tenir ni res preparat. I que de tocar els collons a mi. Oita, busqueu-vos sardines perquè les que porto són meves. Jo ja et donaré bocarons, Marc. Pues espero que pesqueu amb això. Tu què, doncs? Teniu cap peixateria per aquí o no? Sí, si no... Ja, els hi quedem esmorzant l'aire, dius, si no què, ens parem nosaltres pel No, ja esperarem nosaltres, que no, home, no. Si els hi hem de quedar l'esmorzar en l'aire, no voldria pas, Ja ens esperem nosaltres, tranquil. Ja ens esperem amb les 4 canalles que portem, ja ens esperem nosaltres. Que Carda ja mitja hora que ens està demanant 10 cops quan falta. No, que ens ho passarem bé, Marc, que ens ho passarem bé. Escolta'm, que hi hem dit, Jordi, si està gras, que no li convé l'esmorzar. Ara m'has vist allà els puntals. Però tinc un iPhone. Cara de desolació. Ens podem parar al Decathlon. Tu que marques per al Decathlon? No, te farem així. T'has deixat els frontals? Anem solucionant temes. Primer, frontal. Direcció prohibida no, que ja m'ho fet. Carregaran les rodes aquí. Anem al Carrefour i ens hi ha peix. No hi ha brat. Respiro amb la tirita, tio. Com respires, no hi ha brat, no? No, ja, perquè era carat, tio. Ja fa el mar, això, Ui. Entre el peto i el cotxe... Vols dir que no som una bessura, tio, el contenidor? I les fieres. I sona quan falten 5 minuts. Saca de la càmera grabando. Ja saben. Per què no saben que no tens frenos, tio? Mira que ja t'hem xanclat. Hay una mora que sola se está moviendo.
La faltava en Serra Guassa. Què passa? Que ja estem gravant. Estem gravant. Els professionals. Serra Guassa, Cases i l'Arnau. No comencem Sí, aquí donant tot. Xiquipar. Tot ready, tio. Ui, I el Marc no s'atén ni les quina miquetes. bèstia. Va, anem d'excursió. No, jo les faria servir ara i les tornaria. I diria, tu això no ho fas. Què fas? Bravo. Estàs gravant? I el seu vocal. Hòstia, Jordi, tio. Somos el niño que un día se fue, que no pudimos ni darle un abrazo. Quiero que sepas que no te olvido, que nunca crezcas, que sigas jugando. La juventud también volará. No sonríe desde un viejo retrato, como canción que te Sí, no em pesquem. Ja estan fent micro. Bueno, va, deixa-ho estic, ara munto la canya, i el plom aquí sota. Quiero que sepas que no me olvido de las personas que han forjado mi camino, por lo que somos. Ja està tirant una mica allí i l'altre de prop. Quiero brindar esta noche contigo y brindaremos por los que hemos dado. Que tú sientas que Bucaronet! es lo mismo. Un bucaronet! Acabaremos corriendo en el suelo. Hoy brindaremos por lo que seremos. Caldrem política perquè som encara tots i el primer tot. Mi camino, por lo que somos, por lo que fuimos. Quiero brindar esta noche contigo. Ai, fins i tot. Indefensos bajo mismo sol, que no ilumina igual para todos. Aunque caigamos o la caguemos, cada mañana es un nuevo comienzo. Mira què diuen. No està bé, però és l'únic que tinc. Comem una canya que vagi a l'aigua. Ojo, eh? Surt. És bona tirada aquesta, Marc? Ha anat al lloc bo, No. Sí, Oito. ja? Venga, va, que me la sacan de las manos. Qui vol pescar? Vinga, va, nano, carda-vi. No precipitis amb la picada, eh? Quan no pugis la bona. Això res. Has de tindre el fil una mica aquí. Veus? Que no n'hi hagi molt a l'aigua, perquè després quan veuràs estirar... Va! Hòstia! Però vinga, otro! Digue'm, Jo vull pescar. Bueno, va! jo, perquè estan pescant. Ara, Sí que no ho diguis. ara anem a lloc, va, aquí. Ja em pots ficar aquí, si vols, que no fots res Molt bé, aquí, Coca. que disfruti el teu i tots, va. Home, però no pescar què, eh? Aquest què, el vols engegar, Marc, o no? Estem tots de puta mare. Sí, Diego, perquè és tan fàcil que n'agafarem molt. Ara és quan no em pica cap més, eh? Ja, espera. No tenies una... Jo tinc allà dalt, però... Ensenyar-los a pescar i els dies de canya els hi va Com ho muntant i va saps? pescant un cada un. Què Xupa la sang. Veus, això? I li pots treure i li fas un favor. I això tu dius que no, i això pots pescar. Amb això. No em pessigarà, no, això, a mi? Hòstia, no sé, això té mala pinta, eh? Això és un torrontorraptor. Però ja el puc engegar, no, aquest pobre peix. Sí, Diego, ja que n'estàs al paràsit, si és tope fàcil, si és tirar i treure. Ja, què has fet? Pep, pots pescar? Pep, pots pescar? Com ho veuràs, això? I el pom a Això, sota, un molt pom bé. per perdre'l. Pixeu! Uix! No, això ho he vist. Un pom per perdre'l, això queda així.
jo d'això es queda així. A la que piquen, això t'enganxes, trenques el 30 i te'n portes el... Un dento de 4 quilos. 4 quilos, això, Ja t'ha agradat, Està bé. Però deixa'm anar. Bueno, què, va? Ja... Una castanyola, no? Jo en dic castanyetes. Marc, en Jordi ha agafat una castanyeta. Aquells negres. No el tiris. Bueno, abans que res, espera, sempre amb aquesta ansietat. Què vols dir? Vaya equip, tio. Què han fet? Ensenya-me. Una castanya. Bro, no, collons! Valent! Bro! I la castanyeta s'anirà de viatge. S'anirà a excursió gratis. Malament! Mira, tio, quina paciència, eh? No t'ha marxat això al nas encara. Això, ojo, eh? Què? Vigileu, nanos, vigileu, sobretot, sobretot! Vaya muntatge! Veus que així no en queda cap, nano. L'has vist? Qui té el millor muntatge, Algú passarà, això és impossible Petes. que arribi, Sí, sí. Va tenir l'àngol de tirada. Què? Nano! Que ja estàs tirat, tu. Et pica... Collons, tio, clar. Ho deixo aquí de mentre? Sí. Ja. Allò que dèiem aquí. Ojo, Potser no li han cardat, però ha vist alguna cosa segur. No. Què és, el peix que has ficat? Sí que té força. No, és que no s'ha mogut en tota l'estona. Papa, agafa aquesta canya. Ara està fent els últims tocs d'energia. No, ara ha vist alguna cosa. No t'hi deu. No! La puta que el va, per Celebret! No! No tinc per res. Tenia alguna cosa, Vaya engany. Però ja et dic jo que... Vaya engany, diu. Sèrio que has fet això? Messi renova pel Barça. T'està picant. Algú tenia, Però que t'està picant. T'ha enganxat. No. I ara ja no hi és? No. Bueno, doncs ara pots quedar peix. Una morena! Una morena! Hola! I el fil de l'altre. S'ha escapat! Mira, el pots agafar. No, és igual, és una morena. Ja no hi és. T'ho ha patat tot ja, nano. Vas molt bé per arribar, desgraciat. Tindràs un Agua no mar. Ahí Jordi. no et capis la canya, Oh, brava! Estic gravant? No has pat uns pells, Que sí que és, una bossa beguda. Mira! Quin llan de morena! Quina morenassa, nano. He vist que encardaràs, hòstia, molt. Papa, no picarà i no et pescarà. No, espera, Aix. Per sota, ara. Hòstia! Espera, tranquil. Hòstia puta! Visió! Nano! És guapa, Visió!
Toca tot, Jordi? Què, 2 o 3 quilos? Sí, no, tens molt massegat, home. Home. Tens massegat tot. Un de quina feinada. Va, sigues cap allà amb els nens. Va, fa uns 100 metres llis. Les sardinetes aquí, camet de ser. L'altre mòbil. Es prepara per la... Morena. Sí. Té pinta morena. Porta'ns peix o...? M'ha cardat el puesto, que és que... Però si m'has dit, si tu t'has dit que anaves a la dreta! El puesto és aquest d'aquí, sempre. Jo tirar recte i ara em fa tirar a la dreta. Si tira a la dreta, tira a l'esquerra. No, Sí, allà? no vindreu més a pescar. És que ja heu vingut enxufats. Bueno, és perquè m'haguéssiu peixos, si no m'hauríeu. I està enrotllada, tio. L'enganxo o no? No, Adéu, neta. xuix. Vaya boili. S'ha cardat tot el peix, Tu has vist la mala llet que tenen a la boca? És un nus! Jo, puta, nano. Quina tragada que ha La portes a mà, aquesta? Rebenta-la ja! No el té pas, jo crec que no té l'hem clavat. Jo la deixaria anar. Sí. No, quedem de clar. No, petita, ja està. Ho veieu que he patat el pom? Porta unes delicates. Si no ens l'he estret? Qui carda aquesta? Ets un artista, tio. Imagino, que això pot quedar molt mal, Sí, he flipat abans com s'agafava. Acosta, sí, home, sí, tio, fem-ho bonic. Fem-ho bonic, acosta-me'l. Me l'ensenyes? Un barato, tio. Has pescat, I ara el tonto tira. Ja s'ha posat això al nas per poder tirar més lluny. No estic de sort, tio. Vull tirar cap allà, que si no se m'encreuarà tot. Va, surt! Tranquil. Que arribes... Deixa'm marxar. Que arribes. Otra. No, fricció no en fa. Jo tira molt curt. Aquí en busca del fuego, ja, xeca. Pobre de tu que em facis això, Això és mel, Jo crec que ja estan, Ara et menjaria un iogurt. Morena. Ara fliparàs. Són els pecats concebuts. Mantén-la així, mantén-la. Ai, Albert, agafa-lo de pinxar. Baixa i recullo. No baixis. No baixis ara. Puja? Mantén així, queda't així. Sí, que raro. Espeta aquesta canya. és el concret molt Tu mantén-la així, no la baixis ara. Ja li pots deixar fil. Hem de fer els punts d'aquella manera, Ja la trauràs. Tu mantén així. No, aquesta canya no es peta. Ojalà no. Fica't a darrere, Albert, per si Vas bé, vas mi? Cansat, Aguanta! Miraràs la morena. I torna, no li donguis marge. Ara, molt bé. Aguanta! Puny avall. No, baixa. No, ho està fent bé, perquè al final si ja segueix així. Sí. No, però aquí. Veus? Ara, Ui, està passada. puny Això. amunt. T'ha passat per algun lloc, Ha sortit. S'enganxa la Va, baixa. al terra. Amunt. Doncs és guapa, Ja és fora, Sí, sí. Què és, morena? No, això és congre, És congre. No ho sé. Quina cara de patiment, Masmi, tio? Estàs donant tot, sí senyor. Però que està... El carret Ara està sí per que... escarrant, Ara sí que... El carret està per escarrats. He sentit el que... Està per son... Això passa, No, aquest està bé. Poc a poc, vés fent. Una morenaca que flipes, nano. No. Bé, aquesta és guapa, Jo, va! Aquesta sí que és grossa.
aguanteu el ferro, la mato. Hi ha d'aquells de la Té marca la que boca està... com molt bruta, fem-me que fumin. Està flipant. Feu això, Albert? És el meu banano. Amb aquella sípia, tio. Runner! L'ha deixat a Ja ha cop. picat o no? Jo no l'he vist. Està, està dobladeta. Pup, això, Pot ser, Pot ser, amb És un pup, Sí, però! I... Vas a treure! El pop ja deixarà el cap. nano. Papa, que el pop ja Només et deixarà el faltaria cap. això. I ens el cardem ja dues potes i ens el... El ganivet, però sí és un pup. Però si penso a butxar, collat. Rambo. Aquí terra. Rambo, tranquil. Ja li porto jo. No, No, perquè després que es tiren a l'aigua. Es tiren a l'aigua. Ja ha tornat o no? És un pup. Home, ha quedat en una posició... ¡Santanera! ¡Santanera! ¿Qué has cogido? Deixa-lo tu, Marco, que t'ho faig jo. Sí, però fort, però un joc sòlid. Hòstia, això és congre. Puta, nano, quin Congrasso, nano. Aquesta és guapa ja, Mireu, canalla! No ho vull pas fallar, Espera que se't giri, no? Estic malament, espera't, Albert. Espera que tras... Jo a canya, Santa. Això no és una congra. Bé, Marc. Oh, amb un catxarro, Hòstia, puta, nano, com arrenques, Albert? Torno a tirar o no? Tornes a tirar, Titi. Però això és el filet, Sí, el filet va molt bé. Puta, nano. Has arrencat molt bé. Noto que t'hi van molt, tio, ja no me'n recordo, T'ha quedat una feinada de Déu, I que guapa, tio. Que el pugui veure en Pet. A veure, Titi! Perquè la barba no hem de tenir pressa, però al moment que l'acabem assegurar-ho. Has de quedar-te, però no... I assegurar-ho, saps? Que no comencem Mira allò... que he vist que només amb una picada ja li has cardat. No, però si ho ha aguantat bé. tio. No, sí que li ha baixat, però jo sempre... Aguanta un moment. Corre! Que tinc aquesta canya per pensar. No la matis pas. Pep, corre amb això. Hòstia, pesa, guapa, Qui l'ha tret? La tens ben enganxada, Qui l'ha tret? Albert. Tira't una foto, Arnau. Jo també. Jo també. Tio. Sí, treu-la. Uf, ja és teva, tio. És grossa, Ja la té. I és No que li les donis canyes filet, tio, que no es pugui arrupar. Però si és ben bé de dia, tio. Jo crec que una mica. Quina bona peça, nano. Quina hora és? Les 6? Et rebufona o cap allà? Són les 5, màxim. I que l'estàs deixant amorrar, No, si li està timant. No. Que és molt d'hora. Amunt. No li donis marge. No sé, 4 hores. I quina burra, nano. Aquesta és més grossa, Si marxem per allà... No, ara el burro. Hòstia. L'ha perdut. S'ha escapat? No, la tens. Doncs era petita. Estava enrocada. Ah. La picada ja no era de Que grossa. era petit i de cop ha tornat a tibar, No. Serà una mica de guerra, això, cada cop, per arrencar-la, Que passi més a prova, aquest normal. Sí, ja cada xilipolles. No. Ja ho he fallat jo, No li donis marge, que a mi hi ha hagut un moment que us he dit que no era grossa i era perquè s'ha afluixat. Que segur que és grossa. Això passa poc Amb la sardina ni la toquen, No, és grossa. A mi hi ha hagut un moment que pensar que era petita que us ve dir, no és petita, però de cop em anava No agrupant. em sembla que passa poc un lloc, tio. Home, un pes gros tens aquí. No, aquí tens una bona peça. Sí. Hòstia puta. Ojo donada, Home, clar, perquè la morra. Està gravant. Sí. Has el punt vermell. Però no es veu. Ja. M'encanta quan surten del mar. I com et pica, tio. Amor avall? Està bé, Després això ho passaràs. I això una congra normalment no ho fa. Amb música. Com estàs Faré un disfrutant, vídeo. no? Ja està aquí, ara sí per cas, ja que passi un altre i anem passant. No vol ser protagonista. I això no t'ataca, Però com estàs disfrutant, tio? Que no me'n recordava, això que tinc allà. Hosti, quin catxarro que puja. Jo no. Boig. Aquesta bota, nano. Però això no és una morena, no? Trobaste bombolles, nano. Uai. Trufa, nano. Al costat, Marc. No, espera, no precipites, no. Has de tenir de costat.
Jo te la poso de costat i tu l'hi fas. Ara. Uala! Uala, bro. No és pas tan grossa, No, és com una mica més gran, clar. Què fa? Això no parles, tio. Sí, t'està de tio. La mare que em va, perquè... Ja no m'han recordat aquesta sensació. M'ha creuat totes les canyes, tio. Ara ja no. Vigila, Adrià. Està allà! No? Surt! A més ha menjat ben bé per l'ara. Ah, per això costava tant! No, Per això notava que m'enganxava! Pues digue menjar per Però là. l'ha de portar, ara que està tan ben agafada, aquesta jo l'engegaria. Sí, aquesta si voleu engeguem. Ja, vosaltres... No, tio! Vaig a pescar un cop Bueno, a tinc l'any. el vehicle com ni... Vaig un cop a l'any. Quina presentació que t'he fet. Si jo la presentar. Ui, ui, ui! Però no és la mateixa? Jo crec que és igual, eh? Aquesta és més grossa, tio. No, és igual. Hòstia, no, és un pèl més, eh? Aquesta és una mica més gran, Aquesta és més grossa, és més No grossa. joda! Però que us tirarà tot això. Mira això. Té una... Veus que té un... Ei, baixó, eh? Quins vedells, tio. Ara li cova, li va. Graues o no? Sí, Ah, però ja vas gravant? sí. Ets molt pesat, tio. Amb la pota blanca, eh? Amb la pota blanca. Tu, veniu cap aquí. T'anaven a pencar, ja han deixat de treure alguna. Aquesta no clavis pas, no clavis pas, Marc. No? I com ho traurem? Té aquí la boca, no? Agafa el fil, Arnau. Ei, ha tret algú. Una Ha tret sardina. un peix. Arnau, pots agafar el fil o què? Deixa més fil. Tu, has escopit una sardina. Has escopit una sardina. Sí, sí. Està baixant. El gos que han picat amb això. Pues bé, eh? Ara aquesta, si la poguessin desamar, pobreta... Fa un quiu i mitja, per això. Jo és més de bon emportar una d'aquestes que no d'allò tan grossa, Què vols fer d'això, tio? Aviam si el podem treure. I agafa la cua. No, tu no el toquis. Canalles. Pots agafar allà la maleta aquella, veus aquella butxaca? Què? I tu tot tens, eh? Home, no és pas tan petit, No, eh? no. Anem, que l'agafo pel fil. Aquesta el podràs desamar. Tu, Albert, t'ha marcat molt a l'esquerra, no? Ho deus d'establir el fil. Si us hi fixeu, tot el barat, eh? Però perquè aquí no veus que hi ha una sardina. Sí, sí. O hi posa el rejo aquell i hòstia, Ja, i Quedem, no? aquesta la pots deixar. Si m'aguantes la canya, prim? L'engeguem! Stop respect moment! Catch and release. Molt bé. Però tot i així són 2 o 3 quilos, això, eh? Has pogut engegar? Fluix. Que bé. Molt bé, bravo, bravo! Com te'n portem? Molt bé, equip, molt ben treballat. Ara va... I terra aquí també. Aguanta així, aguanta així. Aguanta així, tranquil. Que trencareu! Aguanta-la així, Molt crec que estic sentint per aquí. aguanta-la així. Mirem, com la trencarà? La tinc. Com la trencarà? Estem tota la família mobilitzats, ja ho veus. Tothom fa alguna aquí. Un grava, l'altre fa palanca. No, no, L'heu aixecat o no? No. no vol sortir. Està mogut o no? Ho teniu o no? Sortirà ja. Que tots dos en tombeu de morros, eh? No, La tens tu, jo no la tinc a l'ingla. Està al límit, Esteu eh? cardant. Sant està al límit, però la canya més enrere no. Està anant l'olla. Però és bo. Això és en Jeremy Weiss, aquell. ja vindrà. En Jeremy Weiss. Dius ja vindrà. Sí, ja vindrà. Bendiciones y buenas noches.